Acció Cultural del País Valencià representa un esforç col·lectiu de milers de persones per la llengua i la cultura, amb un historial important de realitzacions. Així, i gràcies als cursos Carles Salvador, més de 100.000 valencians van aprendre la seva llengua. També, per donar prestigi a la cultura i suport als joves escriptors, es van organitzar els Premis Octubre. Es va impulsar l'aparició del setmanari El Temps i es va aconseguir que els valencians pogueren veure TV3 i escoltar Catalunya Ràdio. El compromís amb el nostre país ens ha dut moltes vegades a manifestar-nos a Castelló, a Alacant i a València. Però un país és sobretot un futur. És per això que els jóvens són una de les nostres línies d'actuació més importants. Acció Cultural també ha treballat per l'articulació de la nostra terra amb l'impuls a la institució Joan Fuster i l'Assemblea d'Alcaldes i Regidors. La recuperació de la nostra història també forma part d'Acció Cultural i això ens ha dut a impulsar els estudis sobre els Borja i a organitzar els actes de commemoració del 300 aniversari de la Guerra de Successió. Acció Cultural ha col·laborat així mateix amb altres entitats per crear un espai unitari en favor dels valors de progrés i país. Tot aquest treball ha acabat donant fruit en l'organització de sectors professionals com el de les ciències de la salut o en l'articulació territorial del nacionalisme cívic gràcies a la xarxa de casals Jaume I. Per Acció Cultural, València és una prioritat. Per això va néixer el projecte del Centre de Cultura Contemporània Octubre. No es tracta d'un simple canvi de locals, sinó d'una intervenció molt més decidida i ambiciosa sobre la ciutat i el conjunt del país. El centre ocupa l'edifici dels antics magatzems del Siglo, al cor de la ciutat de València. Són 3.500 metres quadrats al servei del país gràcies al suport de moltes persones. L'objectiu és ser un punt d'irradiació de cultura i connectar la ciutat amb el país i amb el món, de manera que València entre en el segle XXI de la mà de la seva llengua i cultura. El Centre Octubre és la seu d'Acció Cultural del País Valencià, de la institució Joan Fuster, de la coordinadora de l'Assemblea de Regidors, de l'Institut Ignasi Villalonga d'Economia i Empresa, la Societat Valenciana de Ciències de la Salut Joan Baptista Pesset, la Fundació Ausiàs Marc, la Fundació Josep Renau, l'Institució del Territori Ramon Margalef, l'Institut Interconfessional Ramon Llull, l'Institut Internacional d'Estudis Borjans, la Casa de l'Escriptor, l'Espai Dona i el setmanari El Temps. Tot aquest esforç no ha comptat mai amb el suport de l'actual Generalitat Valenciana, del Govern Autonòmic Valencià, el qual gestiona els diners de tots els valencians i valencianes de manera molt sectària i gens plural. Els milers de persones que han fet possible tot aquest treball per la llengua i la cultura també tenim dret a ser reconeguts i respectats pel nostre govern. Ja en tenim prou de menyspreu i d'agressions a la llengua i a la cultura.